important per als empresaris de la ciutat, per a Ateval, el poder conèixer de primera mà aquesta fira, el poder, per tant, tindre aquest viatge de prospecció per conèixer el mercat, per conèixer la realitat de tot allò que s'oferta i també per continuar avançant en l'estratègia de treball del clúster del tèxtil sanitari. En aquest sentit, la veritat és que la conversa amb els més de 10 empreses que han vingut fins ací ha estat també molt positiva perquè crec que obrim un camí que també ens pot arribar a plasmar l'any que ve en la participació ja com a expositors, bé a través d'un expositor agregat o d'un expositor compartit, que d'alguna manera també ens permet ja donar un pas més i començar a introduir-nos en un mercat molt més complex del que ve sent el nostre habitual, que és el tèxtil hogar, que en aquest cas a més ha permès conèixer una fira molt diferent a la que estem habituats. Pensem que era essencial. En primer lloc, va néixer com una aposta davant d'una situació de pandèmia, d'una situació d'emergència, i per tant pensem que en aquest moment era imprescindible ficar a l'abast dels empresaris i d'Ateval tots els recursos que tingueren capacitat de mobilitzar per respondre a la pandèmia, però al mateix temps ahir es va veure una oportunitat de negoci, es va veure un nicho en el qual poder treballar i per tant pensem que el conveni Ateval no sols ha servit per a eixir d'una situació complexa, sinó que va poder permetre anar evolucionant i anar generant nous llocs de feina. I hem tingut també l'oportunitat, a través del recolzament de l'Ajuntament d'Ontinyent, de fer aquesta expedició que pot donar peu a unes noves iniciatives que cada als anys posteriors, com pot ser la participació agrupada de diferents empreses en el certamen, exposant cada un les seues especialitats i anar introduint-los en aquest món d'alta tecnificació. Jo crec que és una aposta que n'hi ha que agrair a l'alcaldia d'Ontinyent i a l'equip de govern, perquè es va aprovar aquest recolzament per part de tot l'equip municipal, de que aposten per la principal indústria que n'hi ha al terme municipal d'Ontinyent, que és la indústria tèxtil, que és una indústria tradicional, però és una indústria molt competitiva, molt tecnificada i que té molt de futur perquè el tèxtil té aplicacions en molts sectors diversos de l'economia i de noves fibres, és a dir, que estem en una revolució del tèxtil a nivell internacional, perquè al cap